La pregunta següent és sobre la dotació dels Mossos d'Esquadra amb pistoles Taser. La formula l'il·lustre senyor David Fernández, del grup mixt. Gràcies, presidenta. Bon dia, conseller. Una prèvia. No ens fa falta demanar permís per ser lliures, ni pensem demanar perdó per ser-ho, però la pregunta és relativa a les informacions que han aparegut sobre l'adquisició de 100 pistoles Tasers per les APPs, pistoles letals. El 2007 Amnistia Internacional ja recollia 269 persones mortes als Estats Units entre 2001 i 2007, després de rebre descàrregues elèctriques de les pistoles que vostè està adquirint. Algunes policies, dos locals, ja les utilitzen. En aquest sentit, el 2009, en l'informe sobre l'estat espanyol, el Comitè contra la Tortura de Nacions Unides ja va recomanar que les deixessin d'emprar per les conseqüències físiques i mentals i perquè podia contravenir els articles 2 i 16 de la Convenció contra la Tortura i altres tractes o penes cruels, inhumanes o degradants. Tres. El 2013, quatre forenses, tres escrits a la Unitat Central d'Informàtica i Electrònica Forense del mateix cos de Mossos d'Esquadra i un altre al Servei de Patologia Forense de l'Institut de Medicina Legal de Catalunya publicaven a Quaderns de Medicina Forense un informe complet sobre aquestes pistoles on deien que podien ser letals, on deien, i és important, que hi havia un biaix important, molt important, en les valoracions de seguretat en la mesura en què qui promovia aquests informes, altres informes, era la firma comercial Taser per evidents interessos econòmics. I tercer, aquest informe de Medicina Forense demanava que en cas d'adquirir-se s'adjuntés sempre un desfibrilador per possible aturada cardíaca de la víctima. Al costat d'aquestes 100 pistoles que adquiriran, han adquirit ja 100 desfibriladors? És una pregunta. I quatre, el 17 de juliol, com vostè sap, la Comissió d'Interior ja va votar en contra de dotar la policia catalana amb pistoles Tasers. I una cinquena reflexió, segurament compartida amb els companys d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa i d'altres, espero, grups parlamentaris, és que hi ha una campanya social que és Stop Tasers i sense garanties, sense debat parlamentari i a fets consumats, la política és molt difícil. Vostè considera que poden ser letals? Per què aquesta adquisició? I li demanem, sisplau, un debat parlamentari previ abans de prendre qualsevol decisió sobre aquesta adquisició. Gràcies, conseller. La paraula per respondre a l'honorable conseller d'Interior. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, li ben asseguro que la decisió sobre incorporar les anomenades pistoles Taser elèctriques, per entendre'ns, és una decisió perfectament meditada i reflexionada. I li ben asseguro que en cap cas respon a la improvisació, no és el cas. Tampoc respon, per bé que existeix, a una demanda transversal per part de tots els sindicats del cos de policia, ni tampoc respon al fet doncs, que les policies del nostre entorn, i no li faré la relació exhaustiva del Regne Unit, de França, d'Alemanya, d'Àustria, Dinamarca, de Suècia, del nostre entorn estatal, tant la Guàrdia Civil com el Cos Nacional de Policia, o com una vintena llarga de policies locals del nostre país, doncs ja la disposen. No? I encara menys respon a una voluntat de provocació, sinó que respon, insisteixo, a que necessitem dotar-nos d'una eina que no és letal, d'una eina i que permet cobrir aquell espai que va entre l'ús de l'arma de foc reglamentària o l'ús, moltes vegades, d'un nombre important d'agents per fer reduccions concretes en supòsits molt determinats. Per tant, aquesta és una decisió que hem pres al si del Departament d'Interior després de meditar-ho, després d'escoltar, després de contrastar i després de validar per nosaltres mateixos, també amb l'Institut Forense, per validar per nosaltres mateixos quina és l'oportunitat de fer aquesta incorporació, que sí, hem pres la decisió política de fer-la al cos de Mossos d'Esquadra. Senyor Fernández. Gràcies, conseller. Una pregunta urgentment sobrevinguda. Ens podria confirmar o desmentir que agents de la Divisió d'Informació del Cos de Mossos d'Esquadra han visitat els departaments de recursos humans de les empreses del Mobile World Congress definint quins treballadors són aptes i no aptes per treballar al Congrés del Mòbil? I si és així, perquè té difícil desmentir-m'ho, molt difícil a la llum de les proves, sota quins criteris i amb quina finalitat de llista negra ideològica? Gràcies. Té la paraula per respondre l'honorable conseller d'Interior. Li deia que la decisió sobre la incorporació és una decisió perfectament meditada i que s'adiu amb quins són els criteris de congruència, oportunitat i proporcionalitat. En aquesta mateixa cambra hem discutit amb vostè i amb altres diputats l'oportunitat, la congruència de determinades atencions que tots tenim a la retina en les que s'ha hagut d'utilitzar doncs, més un nombre important d'agents. La Taser omple aquest espai.
entre l'ús de l'arma reglamentària o l'ús d'un nombre important d'agents. Estarà perfectament reglamentat, no serà de distribució universal al llarg de tot el cos de Mossos d'Esquadra, sinó que es farà prèvia formació, estarà a disposició dels caps de torn i en uns supòsits perfectament taxats, regulats i sota, evidentment, la formació. Sobre desfibriladors, que abans m'ha demanat, només una cosa, totes les unitats de seguretat ciutadana del cos de Mossos d'Esquadra a Girona porten un desfibrilador i estem en camí d'anar eixamplant aquesta qüestió. I sobre el que va esmentar ara sobre el Congrés de Telefonia Mòbil, no té absolutament res a veure amb la realitat. Gràcies, senyora presidenta.